Resulta molt complicat trobar les paraules després del crim masclista que ens ha tornat a colpejar com a societat. Resulta molt complicat donar les gràcies a que una vegada més tornem a ser una societat que unida rebutja el masclisme, rebutja la violència, i és complicat explicar la consternació i el dolor, la indignació i la ràbia que fa sentir a una societat decent, a certs humans d'ens, de És execrable equipiment. Però tenim que seguir units front a la violència masclista, units per les víctimes i enfrontats al masclisme i seguir treballant per a remoure les causes que generen la, la més terrible de les violències masclistes, que és la violència vicària, que és matar el teu propi fill per a fer-li mal a la mare. Algo que a molts ens resulta molt incomprensible.